Bona tarda. En primer lloc, agrair a Campus Cohesió i Compromís Social de la UdG i ECAS Girona oferint-nos aquest espai per parlar d'un tema que jo crec que és un tema molt important i també, per qui no ho diem així, és de moda, que és els efectes del coronavirus, en aquest cas sobre la població migrada en general. Hola, Lluís, què tal? Molt bé, bona tarda. Intent estar aquí. Molt bé. Una qüestió ja per arrencar. Vosaltres, tu com a responsable director de la Fundació Sergi, esteu al dia a dia, teniu programes en temes d'habitatge, de suport en temes escolars, etc. Quins efectes heu vist d'una manera clara, pràctica, sobre aquest, no, la població migrada en aquest context del coronavirus? Un dels efectes més immediats ha sigut la pèrdua de llocs de treball o bé, per altra banda, el que seria la impossibilitat de poder accedir a llocs de treball en el moment just que estem ara de l'inici de la campanya d'estiu, del que seria doncs l'obertura de càmpings, d'hotels o de comerços destinats al turisme. Això ha fet, evidentment, uns efectes que famílies que comptaven amb aquests ingressos o que tenien ja uns ingressos ha provocat que, de cop i volta, aquesta situació d'ingressos precaris o aquesta situació d'ingressos més aviat doncs, que eren de l'economia submergida, de cop i volta desapareixessin. Això fa que, evidentment, doncs, aquestes economies tinguin una certa inestabilitat i tot això el que comporta al darrere, no? Per tant, el tema de no tenir subministres, no tenir diners per pagar subministres o l'alimentació, o el tema dels lloguers, no? I aquí és on estem veient, en l'àrea d'habitatge social de la Fundació, les grans dificultats que tenen les famílies per poder pagar. Ara, en aquests moments, hi ha una campanya per part de la Generalitat i de l'Estat que permet donar suport, però ja sabem que aquestes campanyes volen molt de paper i que a la vegada també tota una burocràcia que és molt lenta i feixuga per poder doncs, accedir a aquest tipus de possibilitats per poder solucionar aquestes situacions. No? I llavors també tots els efectes que hi ha hagut a nivell escolar, no? Que la dificultat que hi ha per part d'algunes famílies de disposar de dispositius, d'ordinadors i de connexió a internet, justament en aquests moments que a les escoles s'han convertit doncs, en aules, en aquest cas virtuals, per poder fer el seguiment de tot aquest jovent i tots aquests infants i adolescents per poder seguir amb l'escolaritat en tota normalitat. Aquests serien de grans trets el que hi ha, però, evidentment, hi ha moltíssimes situacions molt invisibilitzades i que la societat en general desconeix, com és el cas dels joves migrants sols, que tenim en moltes de les poblacions de comarques de Girona i de la resta de Catalunya, que estan en aquests moments doncs, sobrevisquent als carrers de casa nostra. Sí, però vosaltres, com a Fundació Sergi, teniu algun servei, no?, que treballa algun aspecte amb els joves sense referents que diem, no? Sí, exacte, d'aquests joves sense referents adults, joves que han sortit de centres d'acollida amb 18 anys o joves que han arribat i que a la seva edat no permetia ja entrar a un centre perquè doncs, ja eren considerats adults. Des de la ciutat de Girona, i en aquest cas amb finançament, en aquest cas a DipSalut, i amb la coordinació de tot el Consell de Cohesió i Serveis Socials de Girona Ciutat, que hi ha l'Ajuntament i moltes entitats socials del municipi, la Fundació Sergi té l'encàrrec d'atendre aquests joves que estan, com deia, sobrevisquent al carrer, no? I que s'intenta oferir-los un espai on tinguin referents que els puguin ajudar en totes aquelles qüestions més bàsiques o més essencials, ja sigui l'alimentació, però llavors també el tema de la documentació, el tema de la formació o el tema relacionat amb l'aprenentatge del català. Però un dels pilars importants per poder justament evitar que aquests joves doncs, en aquest cas no tinguin possibilitats de poder tenir més autonomia i sortir-se'n, hi ha el tema relacionat amb la documentació i aquí és on tenim doncs, una barrera, una frontera impressionant a l'hora de poder fer un acompanyament amb dignitat.
Diguéssim, la descripció ràpida que has fet sobre els efectes del coronavirus en la població immigrada, d'alguna manera el que ve a manifestar és aquesta fragilitat permanent i estructural on viuen les persones no? que han vingut d'altres llocs del món per instal·lar-se a Catalunya i que el que ha fet el coronavirus és... No? explicitar no, aquesta situació tan greu que veïns i veïnes dels nostres pobles. I en el cas que deies dels joves, sense referents, això es manifesta encara més, perquè just abans del coronavirus havia joves, molts joves, malvivint als carrers de Girona. I evidentment, una, diguéssim, això és una realitat que fa, diguéssim, fa vergonya per una ciutat com la de Girona i una societat que pretén ser justa, que hi hagi aquestes realitats, no només d'aquests joves, evidentment, també hi ha altres persones sense sort. Però en el cas dels joves que deies que són invisibilitat, i és cert, aquesta invisibilitat, diguéssim, aquests joves s'han organitzat amb una tancada per justament reivindicar els seus drets, que són pa, no? És a dir, feina, sostre, el tema de l'habitatge és un altre tema importantíssim aquí, i la documentació que has assenyalat, que és un element molt important, i després... temes que tenen a veure amb persecució policial, que pateixen, etcètera, etcètera. És a dir, diguéssim, un grup que s'ha organitzat per donar resposta a la seva realitat i això. El que passa que el confinament, en aquest cas, el que ha fet és parar justament aquesta reivindicació i ara, justament, ara que entrem en fases que poden permetre recuperar aquesta reivindicació, doncs segurament aquests joves tornaran a plantejar aquestes problemàtiques que es pateixen, que són, no?, que molts d'ells, i això segurament ho coneixes, 80% són joves expulsats del sistema, és a dir, són joves que han passat pel sistema de protecció i que a vegades els centres són els que els expulsen no? de la porta del centre a l'estació de Girona. I esperem, no?, que amb aquest, no?, amb aquesta lliçó del coronavirus, doncs, l'administració aprenguin de donar una resposta. Resposta que dins quan hi havia el coronavirus, Lluís, l'Estat ha fet un decret llei, no?, que pretenia resoldre la manca de mà d'obra i ha fet un pedaç, no?, que és un pedaç per, diguéssim, que té un sentit d'utilitat, és a dir, com que faltava mà d'obra, obria la porta a persones que treballen al camp, i un d'aquests sectors i aquests sectors de joves. Però el curiós és que es fa una modificació de llei, diguéssim, o un decret perquè doni l'accés, però, per exemple, sabem molta aquesta població que descrivies abans no tenen ni la documentació, una diferència en el dret abismal a la nostra societat, no? Correcte. Justament és l'anàlisi que fem nosaltres, no?, de que aquesta situació que està, en aquest cas, fent demanda de mà d'obra, que s'utilitzi d'aquesta manera tan utilitària a persones, a éssers humans, no?, que en algun mitjà de comunicació s'ha pogut sentir la seva veu, dient, som persones, no ens tracteu com a eines o com a animals, perquè justament el que volem és treballar, el que necessitem és la documentació. I el decret llei aquest el que pretenia justament era fer una possibilitat de tenir documentació de manera temporal sense que això permetés la possibilitat de tenir la documentació en regla i poder continuar amb tota tranquil·litat i amb tota dignitat més enllà d'aquest procés o aquest període tan curt, no? I, per tant, això és preocupant i és, a la vegada, també denunciable. La solució passaria per una regularització, perquè ara hi ha una campanya de regularització que vindria a solucionar almenys la situació administrativa que assenyalaves, el tema de la documentació, no? que perquè al final es tracta de veïns i veïnes que viuen als nostres pobles i que porten els seus fills a les escoles i que, no? Però viuen una situació administrativa diguéssim, d'inseguretat total, diguéssim.
Tu, des de la teva experiència, l'experiència de l'entitat, veuries que hi ha possibilitat aquesta demanda de la regularització? Hi ha possibilitat, després del Covid, que hi hagi una regularització? Després del Covid hi ha una gran incertesa de què passarà realment, sobretot en els llocs de treball i els que s'han perdut i els que s'hauran d'anar recuperant, no? Però sí que possiblement el que seria interessant és veure la llei d'estrangeria i els requisits o els temes que s'han de complir per poder presentar la documentació, s'haurien de veure si en aquests moments són realment els que es poden complir. Complir 3 anys d'estada al país per demostrar l'arrelament, això és, molts d'ells ho tenen més que sobrat de poder-ho demostrar. L'altre tema és poder disposar d'un contracte de treball d'un any a 40 hores. Llavors, la realitat és que els treballs no són d'un any i 40 hores i, per altra banda, tampoc hi ha la possibilitat de tenir uns ingressos suficients per poder demostrar realment la possibilitat de sortir-se'n amb els sous que hi ha en aquests moments. Aquí també caldria fer un altre incís amb el tema dels sous que hi ha a nivell de casa nostra per segons quins tipus de treball. Si te sembla, ho deixem aquí. Ha sigut un plaer sempre conversar amb tu. Moltíssimes gràcies i fins a la propera. Fins a la propera.